Bon dia, tercer dia, Rioja Bike Race, tercera etapa, 50 quilòmetres, 1.100 positius. I això ja s'acaba, Acabar és guanyar i que s'acabi ja, sisplau, perquè quina tortura. Uah. Ahir va ser guai, però alguns trams durillos, baixades tècniques i estem una mica rebentats ja. Però bueno, avui anar fent és una pujada molt llarga i una baixada i a sobreviure també. Va, sortim Elit i aviam, anar fent. Mireu l'ambient aquí, tots els pros escalfant amb el rodillo, jo estic donant pedalades, fent veure que fem alguna cosa, Mitjons de la Neo Rural. Ja. Neo Rural, tu. I aquí ens criden tots per sortir i ficar-nos al corral, Mare meva. Loco. Tercera etapa. Uah, no puc seguir el grup aquest, Joder. A darrere tinc més hèlits, però no puc. No els pillo, Me cago en tot. Ara han passat els màsters, prefereixo que passin perquè si no és un lío això. No puc seguir el ritme de ningú, És increïble com van. Avui molta calma. Voy. Va, pasa. Gracias.
quilòmetre 30. Una mica de pla i última baixada d'orilla i després ja és més rodador, espero. Mare meva, va, queden 20 i s'acaba. Quina tortura. Aigua. Pasa. Buena. Su puta madre. Mare meva. Vaya. Pasa. Gracias, tío. Buena. Ayer, tío. Si no gravo això, ningú s'ho creu, loco. Papa, mama, Aina, mireu, això, xavals. Si no gravo, ningú s'ho creu, loco. Vaya barrancs. No sé ni com estic baixant. Si no veig malament, La gent va molt ràpida, però... Ara a veure. Baixar tot el cop. Mare meva, quin barranc. Ja telescòpica. Els ous ja. Tot mires. No sé per què em fiquen aquests percals, és que... necessitat ja quan es pots estar sortint per la serrada de marxar. Ojo! Buena! Quilòmetre 35. Tot baixada, Últims 10 quilòmetres. Rioja Bike Race.
tenim. Uah. I ara sí, hem arribat 3 de 3. Vaya borrada al final de l'etapa, hem anat molt ràpid, Deixaré tot el clip perquè és espectacular. Ara ens donen la medalla. No m'ho crec. Hem sobreviscut. Vaya etapa, super tècnica. Bueno, no molt tècnica, però molta baixada heavy. Però l'he pogut baixar prou bé, He acabat això. No m'ho crec. Està viva. Surrealista. Rioja Bike Race és història, està feta. Està feta. Buah, gràcies, No m'ho crec, la tenim. Aquesta medalla hi ha molt patiment darrere, Quina borrada. Mare meva, 93. Marc Márquez. A recuperar i aviam el David. I acabar és guanyar, Què tal ha anat això? Bé, ha anat bé. Li ha fotut molta canya, Increïble. M'ha passat com una bala a l'inici, però superbé. Mira'l. Què? Què? Marxem ja o què? Ja està, mira. Felicitats, soldat. Pam! La tenim. Tu què? Top 20, Elite, estamos in. Això és història. Ben lluitat. A netejar, ara això. Netejar això. I ja dutxat, avui me'n vaig a casa amb bon sabor de boca, M'ho he passat bé, dins del que cap, he patit baixant, però he d'estar molt content. Hem quedat, el resultat no ho sé, però he anat prou bé, crec, Increïble, quin fin dels que no s'obliden, I agrair moltíssim a CAC 7, Emma, moltes gràcies per poder fer possible això. I experiència brutal, molt agraït. I Josep d'Airbus Bike, bicis de Badalona, taller, increïble també, Sense ell això tampoc es podria haver fet, que em va deixar la bici a punt a l'últim moment, perquè mare meva, el ferro aquest només el pot solucionar ell, Apunteu al taller de bicis a Badalona, Airbus Bike. Brutal. Marxem. Acomiadem el vídeo aquí, potser, Aviam si trobo el David. Increïble. Aquí el tenim, Conclusions. Rioja Bike Race 2025. Agonia guapa, ha estat brutal, 3 dies de patiment. L'últim dia amb la fatiga ja costa, però aquí el teniu, Amb la bici més ferro que teniu al mercat i suportant cada dia les etapes que Déu-n'hi-do. Avui he pillat, hem sortit, m'he quedat sol entre els dos grups d'èlit, perquè em volia enganxar amb el primer grup i no ho podia. Quina tortura. I després han passat els altres i ja ens hem ficat. Quin patiment, tu. Ja està fet, va, acomiadem el vídeo aquí. Res, al final ha sortit tot bé, no? Tot bé, tio. Ens veiem a... No es pot dir, ja ho veureu. Feliç, pa, 10. A dormir.